Pocs canvis en el volum de trànsit durant aquests primers dies de posada en marxa de la zona de baixes emissions de Barcelona. Des del 2 de gener, més de 40.000 vehicles vallesans sense etiqueta ambiental de la DGT tenen prohibit circular pels 95 km quadrats que delimiten les rondes de Barcelona. Les dades donades a conèixer aquest dimecres, primer dia de tornada a l'escola després de vacances, apunten que el trànsit a l'interior de la ciutat s'ha reduït un 2,4%. Una xifra que cal analitzar amb cautela, ja que no serà fins a l'abril quan es començaran a sancionar els vehicles que infringeixin la normativa. Les previsions apunten que moltes de les persones que no puguin accedir en vehicle privat a Barcelona ho faran en transport públic. Precisament a la comarca, l'entrada en vigor de la zona de baixes emissions arriba sense que s'hagin ampliat els serveis ni a Rodalies ni a les línies de bus que connecten amb la capital catalana. A banda d'incrementar aquests serveis, des de l'Associació per la Promoció del Transport Públic es proposa que es facin aparcaments propers a les estacions de Mollet i Montmeló. Si podem fer park and rides allà i que tot el que és des de Sant Celoni, des de Granollers, des de la Garriga, o bé baixin ja directament amb transport públic al centre de Barcelona, o si per aquelles combinacions el transport públic encara no pugui donar la solució idònia, mentre es treballa en aquesta solució que hi puguin haver-hi aquests parcs and rides. Tot plegat coincideix amb canvis des de principis d'any a les tarifes i títols de transport públic introduïts per l'ATM. Entre els més destacats, el canvi de la T10 a la T casual i de la T+ a la T usual.